Quin goig poder estar així amb el Tito Roig. El plaer és meu. Ara que ja parlo de futbol, vostè no para. Ara li dona per patrocinar un equip de voleibol de Teruel. Jo que sóc un enamorat de Teruel de tota la vida, que Teruel existe, te dic jo que l'he vist i que vaig allí moltes vegades perquè tenim mines d'arcilla per la ceràmica. Vostè sí que és una mina, Redell. Lo que te dia, pues d'allí portem l'arcilla en camions que mos més car, perquè si poguérem plenar barcos i baixar-lo pel Mijares, que ho estem estudiant, seria més rentable. I Teruel és que té coses més boniques. Quan tu vas per l'autovia Mudèjar ahí a poc amb les gallines i veus aquest pernil tan gran, me recorda quan teníem la penya pernilón, que ho passàvem a saber de bé. Me xifla el jamón de Teruel. Molt bo, sí que està, sí. El de bellota millor, tot siga dit. Hombre, això són paraules majors, claro que sí. Tenim que dir que l'equip de Terol de voleibol és campió d'equip. Sí. Sí, senyor. I anem a deixar la retransmissió amb un vídeo del Tito Roig practicant el voleibol. Entonces junte les mans com si anara a comulgar. Más allarga me las tira, collons. Una miqueta més curteta. Què t'ha paregut, A mi és que el voleibol m'agrada molt.